¡President! ¡President! ¡Puigdemont! ¡Está por aquí! ¡Policía! ¡Policía! ¡Puigdemont no! ¡T'estic cridant a tu! ¡Volem que tu siguis el nou president de la Generalitat! ¿Te ha dado un golpe en la cabeza con la mesilla o algo? No, ho dic de debò. ¿Oi que no ens permetreu la investidura de Puigdemont? No. Doncs creiem que tu ets el candidat alternatiu perfecte per tres raons. 1. Tu ens has ajudat negant la malversació. 2. Amb això defenses la honestedat de les nostres institucions. I 3. En Llarena, tu dia, ets el candidat ideal. Però com voy a ser jo el president de la Generalitat? És que no sabes quién soy. Cristóbal Montoro Romero. Cambil, 28 de juliol del 1950. Actual membre del PP i actual ministre d'Hisenda i de Funció Pública. Casat, cal des del 1996. ¿Has memorizado mi página de Wikipedia? Memoritzar? No, què va. La vaig escriure jo. Bé, de fet, tota la Wikipedia l'he escrit jo. I què, doncs? ¿T'animes a ser president? Però és que és absurdo, si a mi nadie me ha votado. Però... A veure, si actualment el PP governa Catalunya amb 4 escons de res, jo no hi trobo tanta diferència. Però és que així... Ostres, pues ahí le has dado. Venga, ¿dónde hay que firmar? Iuhu! Cristóbal, segueix-me. Molt honorable Cristòfol. Gràcies, maja. ¿Dónde está la Generalitat?